aquest és l'espai, vostè ens corregirà si no és això, però aquí tenim la nostra sala de família i l'espai que hauria d'ocupar aquesta zona verda acabaria afectant illes on ara hi ha vivendes? Això és el que està actualment previst en el Pla General. Sí. En Gaudí va presentar... Aquestes illes són? No tant. No tant? No tant. El que actualment està previst és bastant menys. És bastant menys. A la part de baix es veu que hi ha un magatzem. Ell feia una plaça estrellada. Ara el que està previst com a pla general és fer una amplada des del passatge Font simètrica a la façana i, doncs, és clar, el que no té remei és la casa que va fer Núñez i Navarro i que va ser verdaderament una cosa que no val la pena d'explicar-la. Quantes vivendes afecta això? No ho sé, però poder 30, màxim 40. Això té solució perquè estan previstos fins i tot que hi hagi uns terrenys per poder arreglar. És a dir, que els veïns que viuen allà, en el moment en què... Això té arreglo. Té arreglo i, a més nosaltres som els primers que hem de procurar, malgrat que allò va ser un negoci molt curiós de l'època, però, escolti... Vol dir que aquest edifici no s'hauria d'haver construït perquè això era una zona ja reservada... Era zona verda, estava reservada. Es va deixar urbanitzar... la transició democràtica. Es va deixar urbanitzar, no se sap... Es va deixar construir. I aquí tenim aquest edifici que s'haurà de tirar a terra. Sens dubte, però, escolti, tenim molta feina, abans hem d'acabar. Sí. I bé, potser serà obsolet aquest edifici. Vol dir que s'haurà de tirar en qualsevol cas. És que avui també se'n parlava d'aquesta qüestió, s'havia publicat també a La Vanguardia. És que jo, no sé, algú em va preguntar com havia de ser l'entorn, perquè nosaltres hem cregut que era bo que es parlés de l'entorn, perquè, miri, els problemes... Entre altres coses, hi ha previst un concurs internacional per parlar de l'entorn, no? Un concurs internacional a nivell d'escola. A nivell d'escola. Perquè és interessant que els estudiants doncs vegin que hi ha problemes, que s'ha de buscar camí. La solució d'en Gaudí, que la va presentar l'any 16, perquè no el van entendre ni els polítics ni els tècnics de l'època, i es van enfadar. I miri, resulta que al final els únics plànols de la Sagrada Família que estan signats per en Gaudí són els que estan a l'Ajuntament amb la silueta de la Sagrada Família vist per 8 llocs diferents. Per tant, tot això tenim de sort, no?, de tenir aquests plànols. És a dir, que ara estarem... Doncs es tracta de veure quines solucions poden haver-hi, i és un concurs internacional, però a nivell d'escola. Ara, això, doncs, és perquè ens ha semblat que hem de parlar d'això, perquè, a més, hi ha el problema que s'ha d'arreglar dels embussos d'autocars. Pensi que a l'estiu entren 10 i 12.000 persones al dia, i donen la volta, miri, calculem que uns 4 milions i mig volten per la Sagrada Família al cap de l'any. 4 milions i mig. No s'ha de resoldre i no està resolt. Vostè fa 20 anys que treballa amb aquest projecte. 22. Fer compatible l'extraordinari atractiu d'aquest monument, d'aquesta joia nostra, no?, amb la construcció no ha de ser pas fàcil. Això enlenteix el ritme de construcció? És a dir, vostès podrien anar més de pressa si no deixéssim entrar ningú fins que la tinguem acabada, per entendre's? Miri, sens dubte, però no massa més, perquè ara estem a punt ja de poder tenir això resolt. En el moment en què tinguem totes les voltes tancades, que tardarem 2 anys i mig, 3, si Déu vol, esperem, home, és molt difícil de fer pronòstics de la Sagrada Família perquè fem coses que no s'han fet mai al món. Per tant, és molt difícil i ens equivoquem, però vaja, ho fem força. L'experiència és un grau, no? Sí, però escolti, vostè sap que és fer un hiperboloid de 18 metres de diàmetre i de 25 d'alçada, que no s'ha fet mai al món. Jo no tinc ni idea, ja li puc assegurar, però així... Doncs ja ho veu. Bé, doncs, en el moment que tinguem tancat el temple, podrem respirar perquè podrem treballar amb tranquil·litat sense l'angúnia de la gent que passa per allà sota. I això ho tenim ja a l'abast de la mà. Potser d'aquí 2 anys i mig, 3 anys, pot entrar en culte i treballarem a dalt. Deixarem que la gent pugui veure, hi haurà uns ascensors que pujaran a 60 metres i es veurà com va aixecant-se tota la part del creuer i fins a arribar a aquesta torre de 170 metres. Ha de pensar que hi ha una cosa, que pujar els materials doncs no es pot anar més de pressa una grua i per tant tardes i ha de pujar. No és el mateix pujar 20 metres que 60, que 100, que 120, que 150.
tardes molt més perquè has de pujar i tornar a baixar per anar a buscar materials. Per tant, sembla que sigui... I no hi caben més gent, perquè a més a més cada vegada es va fer més petit. Per tant, jo crec que difícilment es pot anar més de pressa. Jordi Bonet, li agraïm moltíssim la presència avui a la nit al dia, deixar clara quina és la postura de la Sagrada Família. Esperem... Miri, sap què deia en Gaudí? Què deia en Gaudí? Doncs deia que la Sagrada Família tot és providencial, des de la seva entrada fins al gran donatiu que permet fer el que s'està fent. Perquè això es fan diners que ens arriben de fora. De tot arreu, vaja. De tot arreu. O sigui, el que ell va tenir el gran encert de fer la façana del naixement, perquè estava convençut que així la seva generació veuria una cosa acabada, i ho va aconseguir, i que això seria l'empenta de que els barcelonins, els catalans, fossin capaços de tirar endavant. I ha passat de tot, s'ha incendiat, i malgrat tot, aquest temple, aquesta església, si Déu vol, doncs anirà endavant, perquè és obra, perquè ho vol el poble. I és voluntat... Avui Joan Rigol deia que la generació que ara té 25-35 anys la veurà acabada. Si Déu vol. Això és realista? Acabada? Potser no, però amb la creu a dalt jo crec que sí. Jo no ho veuré. Però vostè sí. Jo no, ja els he passat els 35. 20 anys. No. Jo què? D'aquí 20 anys. D'aquí 20 anys, d'aquí 20 anys sí. De rato per arribar a la meva edat, Jordi Bonet, una última qüestió. Vostè sempre diu, com vau dir, que el seu client no té pressa, però nosaltres, els ciutadans que estem vius... Ho fem tan de pressa com podem, però ho hem de fer, doncs, bé. I ho hem de fer... Miri, vostè no sap el que és portar aquesta obra. Són més de 20 arquitectes que treballem allà, 150 persones que hi treballen, i podem tenir un accident, però la Sagrada Família doncs ens acull i ens ajuda. I aquest temple és una crida a la pau. Abans han tingut una entrevista pensant de les coses terribles. Nosaltres allà ara en Subirats està preparant la porta, el portal major, on hi haurà el Pare Nostre, que vol dir que tots els homes som germans, que ens hem d'estimar. La Sagrada Família serà el temple de la pau que Catalunya oferirà al món. Què li sembla? Em sembla fantàstic i espero que no hi hagi cap tren que s'hi Esperem que hi hagi seny. Esperem que hi hagi seny i... Sap allò que diem els catalans, que Déu hi faci més que nosaltres. Bueno, i que nosaltres fem el que hàgim de fer. Exacte, que els senyors que manen doncs tinguin el